Bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, proposa celebrar un ple extraordinari. La intenció és fer-ho abans d'acabar aquest any. Una reunió per tal de valorar l'estat de la ciutat i també l'acompliment del pla de mandat. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament modificarà la gestió dels autobusos urbans, canviant el mètode actual de gestió mixta per una concessió externa. El ple ho ha aprovat amb el vot favorable de tots els grups polítics. Aquest divendres s'han reprès els treballs de perforació del segon túnel de perllongament dels ferrocarrils a Sabadell. Es calcula que estarà acabat al novembre i enllaçarà el passeig de la plaça Major amb Sabadell Estació. L'Ajuntament ha presentat la primera guia de l'oferta d'educació permanent de persones adultes. Es recull una àmplia oferta educativa adreçada a tots aquells ciutadans que hagin acabat l'ensenyament obligatori. La divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba arrenca aquest diumenge amb el nou format de Final Four pel títol de Lliga. Repassarem aquest divendres les dues últimes plantilles, els equips masculins de l'Atlètic i del Club Egara, en un bloc d'esports amb molt de futbol. Veurem imatges del Terrassa, que aquesta tarda ha fet l'última sessió preparatòria abans de viatjar al camp del Sant Feliuenc, on buscarà sumar la tercera victòria consecutiva a la Lliga. L'alcalde de Terrassa proposarà la celebració d'un ple extraordinari. Jordi Ballart vol analitzar públicament quin és l'estat actual de la ciutat. A més, la reunió consistorial serviria per avaluar el pla de mandat i també per rendir comptes amb la ciutadania. Un ple extraordinari per analitzar l'estat de la ciutat i valorar el grau de compliment dels objectius del Pla de Mandat 2012-2015, el full de ruta que planifica l'acció de govern. És el que proposa l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. La previsió és que aquest ple extraordinari se celebri abans d'acabar l'any, perquè la situació social i econòmica que vivim ens empeny a continuar treballant amb dinamisme, rigor i celeritat, ha explicat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Amb aquesta sessió d'avaluació del pla de mandat, l'alcalde vol rendir comptes de l'acció de govern amb la ciutadania, perquè, segons afirma, s'ha creuat l'equador del pla de mandat i cal veure si estem complint les prioritats que ens vam fixar. Dins d'aquest marc, el ple posarà especial èmfasi en aspectes com la promoció econòmica, la innovació i l'ocupació, donat que aquests temes tenen gran transcendència en l'actual situació social i econòmica. Hem destinat recursos i esforços a la promoció econòmica, hem fet plans d'ocupació i de formació i estem avançant en un nou model de desenvolupament basat en la innovació, però cal destinar temps també a la reflexió i analitzar tots plegats l'estat de la nostra ciutat, ha dit Ballart. Per això, en funció del desenvolupament d'aquesta sessió, es preveu la possibilitat de convocar un altre ple extraordinari centrat únicament en la promoció econòmica. L'alcalde de Terrassa considera que, ara més que mai, la ciutat necessita unitat de treball i consens entre les diferents forces polítiques representades al consistori per assolir acords, però també per tenir visió de futur. Per això espera que aquest ple extraordinari serveixi per reforçar el consens que necessita la ciutat i per assolir, com en altres ocasions, un pacte en benefici de Terrassa. I un alcalde que avui ha visitat la planta de Kern Pharma. Jordi Ballart ha qualificat l'empresa terrassenca d'important actiu per l'economia local, una companyia que dona feina a més de 600 treballadors. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat aquest divendres les instal·lacions de l'empresa Kern Pharma, al polígon de Camparellada 2. Ballart ha estat acompanyat pel tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, i pel regidor d'Ocupació, José Manuel Jiménez. El conseller delegat de l'empresa, Raúl Díaz Varela, ha estat l'encarregat de guiar l'alcalde en la visita, durant la qual han pogut veure els diversos departaments que conformen el centre logístic i de producció. Una producció que arriba als 100 milions d'unitats a l'any, la gran majoria genèrics farmacèutics. Ballart ha valorat Kern Pharma com un actiu destacat en l'economia local que permet ser una de les empreses que dona més ocupació a Terrassa amb 646 professionals.
fa una setmana estàvem signant el pacte per l'ocupació, aquest pacte doncs, que ha generat confiança a la ciutadania per crear nous llocs de treball, i avui també doncs, podem veure aquesta empresa doncs, que també funciona, que està en expansió, en creixement, i això penso que és un apunt positiu que ens ha de fer optimistes i que ens ha de, doncs, de fer veure un futur millor, no?, amb el tema econòmic. Kern Pharma està instal·lada a Terrassa des del 1999. Ocupa la tercera posició en el mercat de genèrics i l'any passat va facturar 168 milions d'euros, amb un creixement sostingut any rere any. Tenim més de 400 presentacions diferents al mercat de productes genèrics, no? Això vol dir que, evidentment, hi ha hagut molta inversió que ens ha permès créixer, malgrat que el mercat farmacèutic en general pues, també ha patit els efectes de la crisi. El mercat farmacèutic espanyol s'ha reduït pràcticament un 30% en els últims 3 anys i a pesar de tot, pues, també per la nostra aposta per la internacionalització, pues, nosaltres hem aconseguit mantenir un cert creixement. Ja no és tan fort com el que ens agradaria, però encara creixem. L'empresa està ampliant el seu magatzem, que l'any que ve passarà a tenir el doble de capacitat, passant dels 10.000 palets als 20.000. Que aquesta operació generi més llocs de treball dependrà dels resultats econòmics de Kern Pharma. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa cedirà la gestió del servei d'autobusos urbans. La intenció és que una empresa externa es faci càrrec de la seva explotació. Així ho ha aprovat el ple municipal d'aquest mes de setembre amb el suport de tots els partits del consistori. L'Ajuntament de Terrassa modificarà la gestió dels autobusos urbans, canviant el mètode actual de gestió indirecta i en la forma de societat mercantil amb capital social mix per la gestió indirecta mitjançant la forma de concessió. El ple de setembre n'ha fet l'aprovació inicial amb el vot favorable de tots els grups. Des del 1989 i fins ara, l'empresa responsable ha estat Temesa, amb un 20% de capital municipal. El contracte per la gestió i explotació tenia una durada de 20 anys que van finalitzar el 2009. En aquell moment es va aprovar una pròrroga en previsió de la posada en marxa de les noves estacions de ferrocarrils a la ciutat i per avaluar l'impacte en els patrons de mobilitat. Degut a l'endarreriment d'aquesta obra fins al 2014 i el compliment de la pròrroga a 31 de desembre d'aquest any, el consistori ha decidit encarregar la gestió a una empresa externa, amb més experiència en el sector i evitant els riscos de pertànyer a una societat mercantil, tot i que establirà mecanismes de control sobre la dinàmica interna del concessionari. Finalment s'ha considerat més adequat pels interessos municipals obrir un nou procés de contractació que permeti un ajustament dels costos del servei a curt termini i que resolgui també el problema inicial relatiu a la dificultat de fixar el servei de transport públic en el moment que entrin en funcionament aquestes estacions, indicant, el que farem és indicant al plec de condicions, que els licitadors hauran de presentar una proposta de reajustament eficient del servei actual que quedi complementada amb, quan es posin en funcionament, doncs, la nova oferta ferroviària doncs, amb aquesta nova oferta. Aunque nuestro voto ha sido contrario durante este periodo de tiempo, en absoluto ha impedido y valorando las mejoras que se han ido alcanzando en la prestación del servicio de transporte público en los últimos años, aunque obviamente nosotros consideramos que todo es mejorable. Con todo lo que le estoy comentando, que lo que queremos concretar es que nuestro grupo va a votar favorablemente. Eso sí, siempre dependiendo o en función de las condiciones que el pliego presente en las plicas del correspondiente concurso. Benvinguts al club dels que pensem que no té per què ser dolent obligatòriament la gestió privada d'un servei públic. No és intrínsecament dolenta, sinó que depèn, i ho apuntava també ara el senyor Pereira, de quin sigui el plec de condicions, de com s'estructuri tot plegat i quins mecanismes de control pugui tenir l'Ajuntament. I aquí els únics que s'han atrevit a parlar obertament amb aquesta sala de plens a privatitzar un servei 100% municipal, és Ecoequip. Vostès ho han dit. I aquí l'exemple és diferent, és una concessió o un servei amb una empresa mixta on hi havia el 20% de participació de l'Ajuntament. Responsables municipals redactaran el plec de clàusules que han de marcar les directrius de la nova gestió. Aquesta tasca serà debatuda amb la resta de formacions a la Comissió Política de Mobilitat. La intenció és poder fer-ne l'aprovació el 18 d'octubre. Canvis importants al govern municipal de Rubí. Avui, l'alcaldessa Carme García Lores ha dictat un decret establint el nou Cartipàs, una mesura que deixa fora del govern municipal la primera secretària del Partit Socialista de Catalunya en aquest municipi. L'alcaldessa de Rubí, Carme García, ha reorganitzat el Cartipàs i ha deixat sense atribució les socialistes Ana Maria Martínez i Maria Mas, companyes de partit. Totes dues passen a ser regidores sense cartera i les seves atribucions s'han assignat als altres companys de govern.
Es dona la circumstància que Martínez és la primera secretària del PSC a Rubí i que fa un any i mig va disputar el càrrec amb l'alcaldessa Carme García, que va ser derrotada. Fins ara, Ana María Martínez era la segon tinent d'alcalde i la titular de l'àrea de cohesió social i serveis a les persones, responsabilitats que ara ostentarà Neus Muñoz. Aquesta també agafarà les regidories de serveis socials i salut que ocupava la regidora cessada. La sortida d'Ana María Martínez de la tinença d'alcaldia implica que s'incorpori un nou tinent d'alcalde, Josep Manuel Castro. La primera secretària dels socialistes rubinencs també ha estat cessada de la Junta del Govern local. Per la seva part, Maria Mas tenia dues regidories. La de Cultura passa a mans de Neus Muñoz, mentre que la de Medi Ambient a Manolo Velasco. Tots aquests canvis són només a nivell polític i no signifiquen cap moviment en l'estructura tècnica. En una nota de premsa, el govern municipal justifica els canvis per encarar la resta del mandat amb més garanties i eficàcia. El PSC de Rubí no ha volgut valorar l'expulsió de Martínez i Mas i ha assegurat que ho farà més endavant amb un comunicat. I de Rubí marxem ara fins a Sabadell. I és que avui han començat els treballs per fer el segon túnel del perllongament dels ferrocarrils a la ciutat. L'obra estarà acabada al mes de novembre i permetrà fer un nou pàrquing al centre de la ciutat. A 30 metres de profunditat, la tuneladora ha reprès aquest divendres els treballs de perforació del segon túnel del perllongament dels ferrocarrils de Sabadell. Per aquest motiu, l'alcalde de la ciutat veïna, Joan Carles Sánchez, i el director general d'Infraestructures i Mobilitat Terrestre de la Generalitat, Xavier Flores, han visitat les obres. Aquesta tuneladora va començar el 17 d'abril, ha fet i ha executat 2,1 quilòmetres de túnel, ha arribat a l'estació de Plaça Major, que és l'última parada que té prevista fins ja al que ha de ser la part definitiva, i li falten uns 700-800 metres per terminar. Es calcula que aquest segon túnel, entre el passeig de la Plaça Major fins a Sabadell Estació, estigui acabat al novembre. Avança 30 metres per dia. Els forjats també serviran per fer un nou pàrquing al centre de Sabadell, que es podrà connectar de forma soterrada amb l'existent. Ens permetrà, molt en clau si volen local, redefinir el que són els accessos als aparcaments que tenim en el centre de la ciutat i una part de la mobilitat a l'entorn del centre de la ciutat, que, com saben vostès, doncs és un espai d'especial interès per la presència doncs, de comerç, de vida administrativa, de serveis de tot tipus públics i privats. Es calcula que els 4,4 quilòmetres de túnel i les 5 estacions estiguin enllestits el 2015 i els trens hi circulin el 2016. S'han invertit 430 milions d'euros. A Terrassa, segons Flores, les obres acabaran el 2014 i els trens circularan pels nous túnels el 2015. I els expliquem ara que l'Ajuntament de Terrassa ha creat una nova guia educativa. Aquesta està adreçada especialment als majors de 16 anys que hagin acabat l'ensenyament obligatori. Un document que recull tota l'oferta disponible per a que puguin ampliar els seus estudis. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat la primera guia per a difondre l'oferta d'educació permanent de persones adultes a la ciutat. La guia recull una àmplia oferta educativa adreçada a tots aquells ciutadans que hagin acabat l'ensenyament obligatori, és a dir, des dels 16 anys fins endavant. La guia reuneix més d'un centenar d'ofertes que la ciutat genera amb els centres que les imparteixen i promouen, totes elles destinades a les persones adultes. En aquest sentit, es poden trobar des de coneixements de base, com l'alfabetització o graduat en ensenyament secundari, fins a l'aprenentatge de llengües i idiomes, passant per la formació laboral i reglada, entre d'altres activitats. Tal com ha explicat el regidor d'Educació, Manel Pérez, la guia vol ajudar a millorar l'aprenentatge al llarg de la vida en una societat molt canviable com l'actual. Remarcar l'aspecte de la formació, de la necessitat d'una formació continuada, no? Allò que hem dit més d'una vegada, l'aprenentatge al llarg de la vida, no? I aquest és un procés continu d'aprenentatge i que d'alguna manera ens ha de facilitar no només adaptar-nos als canvis, sinó també mantenir-nos vius. La guia d'educació permanent de persones adultes es pot trobar a totes les dependències municipals i també es pot consultar al web de l'Ajuntament, on s'actualitzarà a mesura que apareguin noves ofertes. I nova entrega d'aliments al Rebost Solidari de Terrassa. La Fundació Mina d'Aigües ha lliurat aquest divendres un lot de productes per un valor de més de 10.000 euros. Aquest és el primer lliurament que fa la Fundació Mina aquest any. Malgrat això, l'entitat ja va participar en la campanya Omplim el Rebost el passat mes de juny. El seu president, Maria Galí, ha lliurat els aliments que ajudaran a les persones més afectades per la crisi a la nostra ciutat.
Mina d'Aigües, a través de la seva fundació, ha entregat aliments al Rebost des de l'any 2009. L'import total d'aquests lliuraments ha estat de 78.500 euros. Temps ara per obrir tot el bloc destinat a la informació esportiva, que com cada dia ens acosta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Ahir fèiem referència i avui em sembla que acabes aquest repàs a les diferents plantilles objectius, novetats de l'hoquei herba terrassenc, sí. Perquè aquest cap de setmana arrenca la Lliga amb sí. certes modificacions, també es portes futbol i fins i tot spinning, em sembla. Sí, una mica de tot, bloc poliesportiu. Avui portem un tastet de moltíssimes coses perquè hi ha moltíssimes coses de què parlar aquest cap de setmana, però comencem parlant d'aquesta competició de la Lliga d'Hoquei Herba, perquè hem repassat els equips femenins i toca repassar els dos últims equips, concretament els representants locals a la divisió d'honor masculina. L'Atlètic presenta un cop més moltes baixes, però s'ha conjurat per fer un bon paper a la competició de Lliga. El debut dels de Roger Pallarol serà a casa aquest diumenge amb el Complutense. Sens dubte, la plantilla de l'Atlètic és la que ha sofert més canvis en els darrers dos anys. Aquesta temporada, l'equip de Can Sales té 5 baixes, dues d'elles molt importants, com són les d'Andreu Enric i Sergi Enrique, que marxen a la Lliga holandesa i belga, respectivament. A aquests noms s'han d'afegir l'internacional Oriol Pere Miquel i Marc Pujal, que jugaran a Bèlgica, i Marc Torrente, que fins al gener ha apostat per l'aventura australiana. Aquestes absències es cobreixen amb jugadors de la casa, com els juvenils Ignasi Torres i Pol Parrilla, Pau Freixa, que torna de l'Atlético San Sebastián, i dos fitxatges de fora, el davanter holandès Don Prins i el defensa alemany Friedrich Gropper. Sense la columna vertebral d'aquell exitós equip, l'Atlético no va poder sumar la temporada passada a la seva cinquena lliga consecutiva. Va caure eliminat en les semifinals davant del Polo, rival que també el va batre en la final de la Copa. El tècnic Roger Pallarols, però, confia totalment en la seva plantilla, tot i que assenyala que el Polo surt com a màxim favorit. Nosaltres sempre tenim el mateix discurs, nosaltres ens basem en treball, en ser un equip lluitador, un equip que té tot el suport de tot un club darrere, que això doncs, no tots els equips ho poden dir, i llavors doncs, la feina ens posarà al seu lloc. Sabem que som un equip molt jove, amb molts canvis, però no tenim ni molt menys discurs victimista. Nosaltres anem a guanyar la Lliga i a intentar guanyar la Copa, un dels dos títols, intentar recuperar la plaça a l'EHL. Però ja et dic, amb el format d'aquest any, que és Final Four, penso que el Polo, evidentment, guanyarà la Lliga regular amb les mans a la butxaca, però la Final Four doncs, és un partit. Nosaltres estic segur que podem guanyar a qualsevol. L'Atlètic debutarà aquest diumenge a casa davant el Complutense, un dels equips que lluitarà per accedir a la Final Four pel títol de Lliga. Per la seva banda, la Gara es rejuveneix una temporada més, tot i que torna al club enratllat el porter internacional Quico Cortés. El debut dels de Patricio Quinans és al camp de l'Atlético de San Sebastián. El club Agara per història surt sempre a les travesses a l'hora d'optar a títols. L'equip ha anat perdent efectius els últims anys, però sempre s'ha sabut reforçar amb gent de la casa. Aquesta temporada no és una excepció. Patricio Quinan agafa el relleu de Ramon Rius en una banqueta en la que aquest any no hi seran Ramon Romeu, que marxa a la Lliga holandesa, ni Frank Dinarès, Lluís Mercader i Javi García, que jugaran a Bèlgica. Tot i que la gran absència serà, sens dubte, Pol Amat, que ha deixat l'hoquei d'èlit. Quim Broto, Xavi Aguilar, Nani Ossé, Claudi Quera, Sergi Aurell i Àlex Marcet, procedents de la Gara 1935, cobriran aquestes posicions. Les úniques incorporacions de fora són Pol Solano, procedent de l'Atlético San Sebastián, i el porter internacional Quico Cortés, que torna després de la seva aventura al Den Bosch holandès. Noms per fer front a una temporada exigent. És un club que tiene mucha escuela y bueno, hay jugadores que pueden llegar a la altura de estos jugadores que perdimos. Queremos que sea un equipo que salga y que luche minuto a minuto, que sienta de corazón los colores del club, y bueno, vamos a tratar de transmitir esos valores, ¿sí? No unos valores de modernos que son otros, sino unos valores antiguos, donde lo que más va a predominar es el amor a la camiseta y al club. La Gara debutarà fora de casa. Ho farà aquest diumenge en el sempre complicat desplaçament a Sant Sebastián.
Més coses. El Terrassa Futbol Club busca aquest dissabte sumar la tercera victòria consecutiva en el partit que obre la setena jornada de la tercera divisió. El conjunt de Miqui Carrillo, que aquesta tarda ha fet l'última sessió preparatòria a l'Estadi Olímpic, visita el Sant Feliueng, la gran revelació en aquest inici de Lliga. Els del Baix Llobregat, que acaben de pujar de categoria, són quarts amb 13 punts i ocupen ara mateix zona de play-off. Els agarencs, per la seva banda, són vuitens amb 11 punts i un nou triomf els podria classificar entre els quatre primers. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb els lesionats Ivan Álvarez, Sergi Pérez, Marc Vidal-Josana i Mario Vittorio. Aquest últim, amb un petit trencament en el quàdriceps dret, s'ha afegit aquesta setmana a la llista de baixes. Carrillo, però, recupera Sergio Montero després de complir un partit de sanció. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa té nou patrocinador per les properes dues temporades. Es tracta de Motor Múnich, concessionari BMW i Mini a Terrassa. Els jugadors agarencs ja portaran aquest cap de setmana la nova samarreta. Motor Múnich, concessionari BMW i Mini a Terrassa, s'ha convertit en el nou patrocinador de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa per a les properes dues temporades. Aquest dijous s'ha oficialitzat aquest acord que totes dues parts han assenyalat molt beneficiós per ser un conveni que fa una clara aposta per l'esport de base en un context econòmic on trobar sponsors és cada vegada més complicat. Vull donar les gràcies a l'empresa Motor Múnich per aquesta voluntat d'estar en el futbol base, la voluntat d'estar en el futbol base de Terrassa, poder, des del punt de vista des del club, doncs que portar molt d'honor i orgull d'aquesta publicitat d'una marca i una empresa molt consolidada, important. Nosaltres estem fent una clara aposta per fer un màrqueting molt més dirigit a la societat, a el que realment la societat d'aquests moments vol, a l'aposta que té la societat d'aquests moments, que és l'esport. Ens hem apostat per portar un partner com Jabaquí, un club amb un prestigi de molts anys, amb un llarg recorregut en el món de l'esport. Així doncs, els 650 jugadors del Jabaquí ja portaran aquest cap de setmana la nova samarreta. Tot i que no s'han volgut donar xifres de l'acord, aquest pot ser prorrogable i inclou la participació de Motor Múnich en aquelles cites esportives més rellevants que organitzi el club agarenc. Parlem de waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa té peu i mig a les semifinals de la Copa Catalunya. Aquest dijous a la nit, el conjunt de Dani Nar ha superat per 6-13 al Mediterrani a l'àrea olímpica en el partit d'anada dels quarts de final. Els barcelonins actuaven com a locals en aquest primer maig de l'eliminatòria al no disposar de la seva piscina. Això va facilitar, podríem dir, encara més el triomf dels agarencs, que van encarrilar el partit des de l'inici. Un parcial de 0-3 amb gols de Jordi Pérez, Danat Galef i Ivan Gallego va apropar els d'Anar a la victòria. Tot i la reacció del Mediterrani amb dues dianes de Jodali i Dani González, la natació no va donar opció a la sorpresa i en la segona meitat va ser molt superior. Un parcial de 3-7 en el tercer quart va sentenciar. Demà dissabte a les 6 de la tarda i de nou a l'àrea olímpica, partit de tornada. I acabem els esports parlant d'un dels esdeveniments que molta gent espera per aquestes dates, l'Spinning Day Terrassa, que aquest dissabte arriba a la seva cinquena edició. Aquest cop, el bon temps permetrà que aquesta cita amb els amants del ciclisme indoor es pugui fer de nou a la plaça Vella. A Squash 4, centre oficial Spinning, ha previst quatre sessions que començaran a 4:45 de la tarda i que s'allargaran fins pràcticament les 9 del vespre. Sota l'eslògan "La perseverància i la continuïtat és el camí de l'èxit", es preveu la participació de més d'un centenar de persones. Instructors procedents de diferents punts de Catalunya, de Saragossa i fins i tot de Portugal seran els encarregats d'elevar les pulsacions entre tots els participants. Nosaltres, doncs, és un programa d'entrenament que realment, doncs, en el gimnàs Squash 4 ens va molt bé. Hi ha molts programes de ciclo indoor, però nosaltres ens basem en el programa Spinning, doncs, que es basa més que res, doncs, en un spinning molt controlat, amb pulsacions, amb sensacions, i evitar, doncs, que la gent, o sigui, evitar que la gent, doncs, arribi amb un estrès d'agotament, és a dir, comences una sessió i la intentes acabar
sentint una bona sensació de benestar. Doncs aquesta cita a la plaça Vella demà a partir de 4:45 PM, perquè també és un dels esports que mica en mica van agafant adeptes, molta gent s'apropa, però hi ha aquesta oportunitat de fer-ho a l'exterior i demà jo crec que farà bon temps. Que, segons que diuen sigui, els del temps, faran bon temps. Tot i que sigui a l'exterior, és durillo, eh? És molt dur, és molt durillo. I tant. Molt bé, Joan, doncs tot això que ens avançaves fa una estona, resultats i demés, a partir de dilluns aquí a Canal Terrassa. Dilluns ho parlem. Molt bé, moltíssimes gràcies i bon cap de setmana, Joan. Igualment. Que vagi bé. Adéu. Terrassa acull la gravació d'un nou programa de televisió espanyola. Es tracta de l'espai Uno de los Nuestros, un innovador concurs musical que es grava als platós del Parc Audiovisual. Uno de los Nuestros és el nom del nou programa de format innovador que prepara Televisió Espanyola i que s'està gravant als platós del Parc Audiovisual. Es tracta d'un concurs que busca els millors vocalistes i on els aspirants són escollits per l'orquestra del programa. Els músics s'hauran d'enfrontar a un jurat format per Maria del Monte, Javier Gurruchaga i Roser per saber quins passen a les següents fases. Un format original que s'aparta dels habituals shows de talent. S'han fet molts talent shows, ho hem vist ja totes les variants del talent show, i aquesta és una variant més, però és una variant divertida. Aquesta és per primer cop en la història dels talent shows a televisió, que és la banda, són els músics els que decideixen qui passa i qui no passa. No? Fins ara havia sigut un jurat, havia sigut el públic, però mai havia sigut la banda. La productora Gest Music ja ha gravat 4 programes en els quals s'han escollit els finalistes entre els 10 participants de cada edició. A partir d'ara, els aspirants a vocalistes s'hauran d'enfrontar a dures proves per aconseguir ser un bon cantant d'orquestra. Tot plegat basat en l'espectacle, l'humor i les sorpreses. En principi de presentador, però ja saps que amb el latre al mig d'un programa, això del presentador es queda curt i llavors doncs veuran un latre que canta, que balla, que fa veuetes de tant en quant, que fa per passar-s'ho bé. O sigui, veuran un latre molt complet en el sentit de que em veuran a mi. Es divertido, es un programa donde se trata todo con humor, que no un programa de humor, pero sí hecho con mucho humor. Tenemos una orquesta que es una banda, pero de sinvergüenzas, como yo les digo, y que no tienen miramientos ningunos a la hora de eliminar a alguien, ¿no? Uno de los Nuestros es grava en un plató de més de 1.000 metres quadrats al Parc Audiovisual amb més de 500 persones a públic i una orquestra de 14 músics en directe. Aquesta és la nova aposta de Televisió Espanyola per aquesta temporada, tot i que encara sense data d'emissió. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.